Hola, en el vídeo de hoy vamos a aprender frases básicas que expresan necesidades. Por ejemplo, tengo hambre, tengo sueño. Empezamos. Tinc gana. Tinc gana. Tinc set. Tinc set. Tinc son. Tinc son. Tinc ganes de sortir. Tinc ganes de sortir. Tinc calor. Tinc calor. Tinc fred. Tinc fred. Tinc pipi. Tinc pipi. Tinc caca. Tinc caca. Con el mismo verbo tener, tinc, podemos expresar cosas, objetos que tenemos, o también puede servir para describirnos físicamente. Tinc un jersei de color rosa. Tinc un jersei de color rosa. Tinc una goma dels cabells. Tinc una goma dels cabells. Tinc una jaqueta. Tinc una jaqueta. Tinc els ulls de color marró. Tinc els ulls de color marró. Tinc el cabell de color negre. Tinc el cabell de color negre. Tinc una piga al costat del nas. Tinc una piga al costat del nas. I, per acabar, el més important. Tinc ganes d'aprendre català.